El Centre Professional de Música de la Societat Musical Instructiva Santa Cecília ha celebrat a l'auditori de l'entitat este matí un concert didàctic per als alumnes dels col·legis de Cullera. Esta proposta, adreçada als escolars de primària de 7 a 12 anys, té com a objectiu principal donar a conèixer les diferents especialitats instrumentals i motivar-los perquè s'inicien en la música com a activitat complementària als seus estudis. Primer l'objectiu és que els xiquets entren en la cultura musical, que conforme estem avui la cultura brilla per l'ausència, més en el govern que tenim, però a part d'això és molt important el cultivar els xiquets en la cultura musical, sobretot en la cultura també, i que ells deprenguen el que és jugant, el que és el sentís musical, els sonidos i que com s'enllacen, i damunt en després l'objectiu de nosaltres és que coneguen tota la gamma de l'orquestra i de la banda. Doncs en primer lloc actuarà un quinteto de corda, que són 2 violins, una viola, un cello i un contrabaix. Presenta Vicent i toquen unes cosetes de Disney i després es disfracen, juguen, fer-ho tot molt interactiu perquè ells participen i es entre per l'ull, per l'oït, per tots els costats, que s'impregnen de música, vamos. 720 xiquets han gaudit avui d'esta divertida audició que s'ha encetat amb la presentació dels instruments de corda i la interpretació per part dels professors de distintes peces de conegudes cançons de Disney. És important que els xiquets, a part de la cosa que tinguin a l'escola, particularment, vincular-los en el món de la música, que entenguen. Així se fan diversos concerts per ensenyar-los el que és la cultura musical i que deprenguen la música. En la segona part, els escolars han conegut com sonen els instruments que composen una banda, com ara ben fusta, ben metall i percussió. Una vegada més, la banda juvenil dirigida pel seu titular Salvador Martínez ha estat la protagonista i els seus membres han fet sonar el conegut musical de Sonrises i Làgrimes, en concret el tema Do Re Mi, interpretat a més per alguns xiquets del cor d'ensenyances elementals. Anem a tocar una peça que es diu Sonrises i Làgrimes i ens acompanya el cor i hi ha una solista que cantarà i interpretarà algunes coses. Molt bé. Vosaltres sou músics, heu decidit estudiar música, no? I amb l'audició musical d'avui un pot donar a conèixer als alumnes de la resta de col·legis de Cullera que poden ser músics, no? De quina forma es transmitiríeu que és important ser músic? Que al futur pots tindre una carrera que és molt divertit perquè pots expressar el que tu sents en la música i estàs amb els amics, a més. D'altra banda, la societat obsequia amb la gratuïtat de la matrícula i assegurança escolar a tots aquells que es matriculen en les especialitats de Codali, Iniciació i Primer d'Ensenyances Elementals. A més, no abonaran quotes fins al 2014. A més, les audicions es pretén apropar als xiquets al món de la música i que s'inicien en la cultura musical.